Jo la toco molt i li faig pressió per veure quina reacció té amb estímuls una miqueta més forts, per assegurar-nos que no té cap tipus d'agressivitat cap a persones, encara que li facin coses incòmodes, no? Veiem aquesta reacció que té cap a mi, és de xupar-me, de submissió, no d'atacar-me. Soc Alberto Ayala Aragón, ensinistrador caní i tècnic en teràpia assistida amb animals de l'Associació El Perro Verde. L'Associació El Perro Verde és una entitat sense ànim de lucre que es dedica a rehabilitar gossos de gosseres per tal de fer-los partíceps de teràpia assistida amb animals a diferents centres geriàtrics on normalment treballem, i a centres penitenciaris, que tenim els projectes de reinserció social pioners a tot Espanya. ¡Ah! Molt bé, gritos, ¿vale? Para ver qué reacción tiene ante estímulos sonoros. Vinga, Samba, molt bé, Samba, molt bé. Vinga, molt bé. Ei, Samba. Molt bé, veiem que és un gos que té una miqueta de nervi, però encara així és bastant tranquil. No està tan excitat com l'altre, encara que els gossos dins de la protectora mai tenen una reacció, un comportament natural. Dins d'una protectora els comportaments estan més exagerats, hi ha comportaments que no són els naturals d'aquest individu. Molt bé. Molt bé, molt bé. Rega't bé. Súper, súper. Molt bé. Bueno, hemos visto que la Samba seguramente es la que vamos a utilizar para participar en el proyecto. Yo creo que deberías darle otra oportunidad a Lima porque considero que lo necesita salir. Pero siempre está esperando en la puerta y siempre intenta escaparse del patio porque está muy desesperada. O sea, que la protectora se vería mejor, se necesitaría más Sí. que la Lima. Además, saliese. la adoptaron y la devolvieron, creo que por ansiedad por separación, y eso ya hace que los próximos interesados en ella Pues tengan ese problema sí, también le y echen que, para atrás. Pues bueno, vamos a Sí. quedarnos con Lima. Bueno, perfecto. Seleccionada. Hala! Hasta la pròxima. Avui hem vingut aquí a la Lliga Protectora Animals i Plantes de Sabadell per poder escollir uns gossos que formaran part del proper programa de reinserció social a la presó de Can Brians 2. Després de fer durant diverses setmanes aquestes proves i avui com a últim dia de selecció, doncs hem escollit a la Lima i a la Lobita i hem tingut la mala sort, perquè no ens caben tots els gossos, de tenir que descartar la Samba, que és una altra gossa que tenia possibilitats de participar-hi. Mentre dura aquest programa, els voluntaris de l'associació tenim en acollida aquests gossos i jo en aquest cas he tingut en acollida la Lobita durant 2 mesos i mig i ha sigut una experiència molt bona, la veritat. Soc la Carlota, soc voluntària de l'associació El Perro Verde i estic col·laborant en el programa Obrim Portes a la presó de Brians 2. Vinga, anem! Bueno. El projecte aquest de l'associació El Perro Verde concretament va dedicat a interns del mòdul 8, que són persones que han tingut problemes d'addicció a les drogues. Jo sóc l'Helena, educadora social del centre penitenciari Brians 2. La idea és poder traspassar valors que treballem a les aules, al mòdul amb els programes de tractament, poder fer una feina una mica més pràctica. Llavors treballem valors com la solidaritat, l'empatia, el respecte, la capacitat de tenir paciència i temes així com més genèrics.
¿Qué pasa? ¿Qué tal? ¿Cómo va? ¿Qué pasa, Cristian? ¿Cómo estamos? ¿Cómo pasa? Bueno, ¿estamos aquí todos ya? Bueno, no sé, hubo un feeling entre los dos. ¿Sabes? Es que yo la vi y hubo como, no sé, nos miramos y dije, esta perra tiene que ser, la tengo que enseñar yo y mírala. Hola, me llamo Raúl y bueno, estoy aquí con Cata, a ver qué aprendemos. Ella llegó aquí muy miedosa, muy insegura y bueno, al paso de los días pues se le ha quitado ese miedo de la gente, es más activa, como más contenta, más... muchos cambios. Y luego, a nivel mío, por ejemplo, pues también. Yo como persona, pues es que no tienes palabras para explicarlo, porque es como ves al animal y ves, mira, es que mira, esto es impensable. Hace 2 semanas no podías pensarlo, hace un mes no podías pensarlo. Se te iba corriendo. Y ahora, bueno, mírala, sentada, la tienes aquí como una reina. Vamos, vamos, Cata, vamos. Vamos. Calla. Cata, quieta. ¿Sí? Muy bien. Venga. Cata. Muy bien. ¿Y cuál era el otro? Cata. Muy bien. Eres una máquina, ¿eh? Toma. Ha hecho él, ¿no? A ver cómo era el suricato. Prueba que passa por dentro. El projecte Obrim Portes per la Inclusió Social té 2 vessants. Una és més orientada a que els interns puguin tenir un títol sobre ensinistrament, que aprenguin les bases sobre ensinistrar gossos, de com tractar gossos. Mira. Quieta. Sí. Ahí. I que es vegin capacitats en un futur a seguir aprenent per poder fer aquesta feina. Per altra banda, els objectius que busquem amb els gossos és reinsertar-los a la societat de la manera més adaptada i millor possible perquè puguin conviure amb una família adoptant. I amb els interns busquem reduir molt l'agressivitat, la impulsivitat, la ira o potenciar l'autoestima, el control de les emocions i la seguretat en un mateix. Cata. Muy bien. A nivel personal, me ha servido a cambiar mis actitudes hacia la gente a través de ella. O sea, yo antes, no es que es una persona desconfiada, pero bueno, te da más seguridad, tener más seguridad en ti mismo, te sientes más realizado, porque ves que los objetivos que te proponen los cumples a base de esfuerzo, de insistir. Ves que tu trabajo se consigue. Molt bé. Pensem que els gossos van directament a la part emocional de les persones, són totalment emocionals, per tant, els usuaris que tenen la possibilitat de passar un temps amb aquests gossos poden expressar les seves emocions d'una manera totalment diferent a com la faria amb una persona. De fet, suposo que és important el fet que els animals venen sense prejudicis. Per tant, els interns ja no se senten jutjats a priori i tenen una actitud com molt normalitzada, perquè saben que els bitxos no faran un judici de valor. Per tant, els és igual si estan treballant amb una persona que ha comès un delicte d'un tipus o d'un altre. No és important en aquest cas. Aquí haremos lo mismo, daremos la vuelta y cuando lleguemos a nuestro cono, sentado, tumbado, volvemos a sentarle, que nos dé la pata, hacemos un twist y el truco extra, el truco que habéis practicado, que practicasteis el último día y eso. Todos a la vez, que los perros no se líen ni vayan a ver unos con otros. Vulguis que no, al principi tothom tenim com un estatus, no? I una manera així de presentar-nos, i aquí una mica se'ls ha oblidat. Se'ls ha oblidat i es relaxen, veus les cares més relaxades, l'actitud del cos, a l'hora de treballar amb els companys, és una actitud com més relaxada. De fet, ells mateixos comenten que és una tarda menys de centre penitenciari. L'hora que fan, l'hora i mitja que dura aquesta activitat,
se n'obliden que estan aquí, perquè realment és algo fora de lo habitual dintre d'un centre. Després, una cosa que pot semblar una tonteria, com és el fet d'un gos, aquí no hi ha gossos, és gossos, nens, coses que a la societat ens trobem habitualment, aquí no es dona. Per tant, el fet de tenir animals aquí dintre desperta unas actituds diferents. Cada semana estás deseando que lleguen las 5 de la tarde para verla a ella, solo verla a ella. Y esa hora que estás fuera del módulo, fuera de lo que es esto, es para mí un desahogo. Esa hora y media se me hace muy corta. Es un proyecto muy, muy, muy bonito. A nivel personal y a nivel de todo. Es que es impresionante. Corto se ha hecho, muy corto. Muy corto. Quan fem la selecció dels gossos que participen sempre és dur perquè ens deixem amb molts gossos, però aquests gossos que participen els donem la possibilitat que la gent de fora pugui veure com són realment i sigui molt més fàcil que siguin adoptats. Hem aconseguit que tots els programes que hem realitzat d'aquest tipus, de moment 2, amb 10 gossos de protectora, els 10 gossos han sigut adoptats. Hem tingut un 100% d'efectivitat en l'adopció de tots els gossos participants. Un èxit rotund. La Lobita és una gossa que tenia molts problemes, et destrossava les coses, era molt escapista, s'escapava, i la veritat és que durant aquests 2 mesos i mig ha canviat moltíssim. Ara ja no s'escapa, ja no trenca res, i jo crec que ara està preparada per anar-se amb una família d'adopció i tenir la vida digna que es mereix. Hey. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué, tienes ganas de llevártela o qué a la Lobita? Sí, mírala, qué guapa ¿Sí? que está. Está mucho más contenta, ¿eh? Sí, sí. Te da un poco de pena, ¿eh? Pero bueno. Ahora ir a otra casita. Vamos, Lobita, ven. ¡Qué bien! ¡Qué bien, Lobita! Clar, és una mica dur separar-me d'ella perquè està tan vella 2 mesos i mig, però al cap i a la fi estic molt contenta perquè sé que s'anirà a una molt bona família i estarà feliç. Adiós, Lobita! ¡Qué suerte! Mira que ràpido. Ens agradaria molt que el futur de l'associació sigués fent aquest tipus de projectes. Per tant, nosaltres el que busquem sobretot és que la gent sigui conscient de la validesa que té aquest tipus de programes, de que vulguin col·laborar activament d'una manera personal o d'una manera econòmica i sobretot que es vegi els beneficis reals que té tant per gossos com per persones impulsar projectes d'aquest tipus, tant amb associacions com la nostra, com amb altres associacions o particulars que han descobert ja que amb aquests gossos poden aconseguir gran quantitat d'objectius.